Per mi va significar molt perquè mai havia aconseguit res en cap esport ni en res que diguessis ha aconseguit la primera posició, no sé, un objectiu molt gran, saps? Per mi. I va significar molt i això va ser el que em va donar més ganes a competir encara més i arribar més lluny. Jo al principi quasi que no pescava, ja que em semblava un esport molt avorrit, mai treia peixos i no tenia gaire sort en aquest aspecte, però després vaig anar evolucionant, em va anar agradant més, vaig començar a guanyar gent, a competir i em va anar agradant més i he arribat fins aquí per les ganes de competir. Doncs al principi em sentia una mica incòmoda perquè tot eren homes i mai havia conegut una dona que pesqués i no sé, tampoc em valoraven per al meu esforç. O sigui, no és que no em valoressin, sinó que sempre el fet de ser una dona he hagut de demostrar molt més perquè m'apreciessin, però en tema pesca és un esport que també es basa molt en l'estratègia. L'única cosa que ens pot diferenciar entre homes i dones és la força, però que si acabes entrenant al final també ho pots aconseguir i al final acaba sent un esport que el pot practicar tothom i no hi ha cap mena de diferència. Al principi vam passar bé perquè les primeres setmanes tampoc ho trobes a faltar. Jo visc lluny de Sant Feliu i per tant tampoc puc anar a entrenar molt sovint, però quan ja va passar un mes, dos, després sí que se'm va fer més llarg, trobava a faltar el mar perquè també el mar és una manera d'esvergir-se i ho trobava a faltar, però com que també hi ha a internet, podia mirar vídeos, també havia de fer baixos per als mundials i anar avançant feina, que la pesca és un esport que l'has de treballar tant al mar com a casa perquè també has de fer molts de baixos, molts aparells per poder sortir i que tot vagi bé. De moment estic molt contenta amb aquest esport i m'agrada molt, estic molt motivada i m'agradaria arribar, he arribat, m'he classificat per un mundial, m'agradaria quedar en una bona posició, però sent optimista crec que hi ha nivell molt alt al mundial i potser no hi arribo, però aquest seria un dels meus objectius, arribar a tenir un bon nivell al mundial i si pogués ser guanyar una Espanya, quedar en primera posició d'una Espanya és el meu objectiu principal d'ara en aquests moments.